Com l'heu fet, aquest estudi? Quins són els punts de partida? Bé, nosaltres bàsicament el que volem veure és si un estat, o sigui, Catalunya com a estat independent és sostenible fiscalment. Respondre preguntes com podem mantenir l'actual estat del benestar, podrem pagar les pensions als avis? Preguntes d'aquestes. Llavors, el que fem és simplement doncs, veure quins serien els ingressos addicionals que tindria Catalunya com a estat independent, i quines despeses addicionals tindria. Tindria uns ingressos addicionals perquè, lògicament, els impostos que paguem a l'estat espanyol ens els quedaríem. També és cert que transferències que ara rebem de l'estat espanyol no les tindríem, això també ho tenim en compte, i després tindríem despeses addicionals perquè hauríem d'assumir competències que ara té l'estat, com la seguretat social, o competències pròpies d'un estat independent, com la representació exterior, assumptes exteriors, no? I això és el que comptabilitzem. I això tenint en compte que estaríem igual que ara, per entendre, que tenim els mateixos serveis que tenim ara i que no... La hipòtesi és que mantenim doncs, l'actual pressió fiscal, l'actual sistema fiscal, amb els mateixos impostos, la mateixa pressió fiscal i també el mateix nivell de serveis públics, que es manté doncs, el nivell de la despesa que hi ha actualment. Cosa que un estat independent ho podria variar, lògicament. Anem desgranant com seria aquesta Catalunya, que en fi, de la manera que es defineix en l'informe, Pere. Sí, efectivament, han agafat els 15 països d'Europa que s'assemblen més a Catalunya per nivell de riquesa i per manera de producció, per model econòmic, d'alguna manera, i n'han exclòs alguns que no són tan semblants a nosaltres, i aleshores surten algunes xifres com aquestes que presentarem en aquest gràfic. Per exemple, els catalans representaríem l'1,84% de la població, això vol dir que estaríem als 12.15. Després, el famós PIB, el producte interior brut per càpita, els diners que queden, 28.200 euros, cosa que ens situaria en setè lloc per sobre d'altres països, com per exemple el Regne Unit o França. Això, aquesta xifra de 28.200, ens posa 9 punts per sobre de la mitjana. És a dir, si la mitjana és 100, estem per sobre de la riquesa que tindrien el conjunt dels països d'Europa. I finalment, capacitat d'exportació en relació al PIB, és a dir, en relació a la riquesa que nosaltres generem, quan exportaríem? Un 52, més o menys meitat i meitat, en direcció a Espanya o en direcció a la resta del món. Aquí deixem afegir una cosa, que és que, clar, amb la hipòtesi que feu, com que feu la hipòtesi que Catalunya és un estat independent, Espanya perd aquesta part, que és la part de Catalunya, i queda amb un PIB per càpita per sota de la mitjana. Sí, la qual cosa també és evident que explica les reticències que hi ha a Espanya a nivell econòmic. Un dels motius. Un dels motius. Podria ser, Podria ser. Podria ser aquest, no? Podria ser aquest. Lògicament, doncs, qui contribueix en el PIB espanyol és Catalunya, no? Que representa el 20% del PIB que genera Espanya, i Catalunya té un PIB alt, per tant, si traiem aquesta part, doncs... Doncs aquest és el dibuix que seria Catalunya. Ara anem a explicar quins són els ingressos addicionals que tindria el país i quines són després també les despeses de més que li suposaria pel fet de tenir l'estat propi. Quan deies que són els impostos que ara paguem a Espanya i deies que hem de descomptar algunes transferències, són les transferències que ara fa l'Estat als ajuntaments... Exacte, les transferències que fa la Generalitat a diputacions i ajuntaments. De tota manera, aquestes transferències que reben municipis i diputacions les comptabilitzem com a nova despesa de la Generalitat, perquè s'entén que... Que els hauria d'invertir igual. Exacte, no? Exacte. I després hi ha tots els impostos, que és IRPF, IVA... Tots els impostos que paguen els catalans... Tots els impostos de l'Estat que paguem a totes les administracions, que considereu que els... A totes les administracions no, els impostos que paguem als municipis ja no els contem perquè van als municipis catalans, sinó els impostos que paguem a l'Estat. El 50% de l'IRPF actualment, el 50% de l'IVA perquè l'altre 50% va a la Generalitat, l'impost de societats el 100%, etc. I llavors hi ha un altre element que és el que moltes vegades no es té en compte, perquè això dels impostos ja podem pensar que és així, de fet això també és el concepte cert econòmic, que és el cap de tots els impostos, però que són ingressos de les empreses públiques, és a dir, empreses públiques que ara són estatals com a Aena,
L'aeroport del Prat, per exemple, els beneficis d'anar a l'aeroport del Prat anirien a parar també a la Generalitat. Això també ho conteu com un ingrés. O el port de Barcelona, per exemple. O sigui que, per tant, els ingressos serien els impostos que ara paguem a Espanya, que ens els quedaríem tots nosaltres, menys les transferències que ara ens feia l'Estat. Tots els impostos IRPF, tot això que dèiem, i les empreses públiques que també haurien de cotitzar aquí. Això són els ingressos addicionals, i ara anem per les despeses addicionals, perquè, esclar, ens seria més car, no? Comencem, per exemple, per la justícia. Justícia és un dels elements que hauríem de pagar. Passa que no són tots... No és aquest gràfic, eh? No és aquest gràfic. Això és el final, sí. Justícia, que no són tots els elements. Justícia, ja hi ha una part que està traspassada. Els tribunals de justícia, sí. Vale, defensa, per exemple. Fiscals i jutges. Defensa. El president Mas ha dit que segurament no tindríem exèrcit. Nosaltres ho comptabilitzem. Comptabilitzem una partida per tenir un exèrcit. Exacte. Un exèrcit hipotètic. Política exterior, que és el que comentaves, ambaixades o que sí, seguretat ciutadana. Sí. Perquè, o sigui, tots ara aquests policies que tenim, que són guàrdies civils o que són policies nacionals que estan aquí a Catalunya, aquests, no sé, o si no ens els quedéssim, per entendre'ns, els hauríem de substituir per Mossos d'Esquadra. De fet, és una petita part, perquè, és clar, Catalunya doncs, ja tenim ja uns Mossos que ja és una policia, no? Clar, hi ha altres coses com pensions, com infraestructures, com recerca, com innovació. Sanitat i educació ja les tenim traspassades, però... L'educació falten les beques, exacte, per exemple. Això s'hauria doncs, de traspassar. Val. Per tant, aquestes serien les despeses. I tot això, ara sí, que podem anar a aquest gràfic que vèiem, donaria, doncs... Aquests ingressos addicionals de 49.000 milions d'euros, que és un 25,6% del PIB, les despeses addicionals són de 35.400 milions d'euros, un 18,5% del PIB, i hi ha un guany, això és una mitjana, aclarim-ho, hi ha un guany de 13.617 milions anuals, que és un 7,1% del PIB, però aclarim que això és una mitjana que feu agafant els exercicis dels anys 2006, 2007, 2008 i 2009. Quan hi ha bonança econòmica, els guanys són més grans, quan hi ha una depressió econòmica, com el cas del 2009, per exemple, que és claríssim les dades que porteu, hi ha menys beneficis. Però la mitjana d'aquests 4 anys són aquests 13.000 milions. A mi em crida l'atenció la dada del 7,1% del PIB, perquè tenim molt interioritzat que el dèficit fiscal de Catalunya és del 8% del PIB. Va, jo quan he vist això he pensat, home, si resulta que en un estat propi Catalunya guanya un 7,1% del PIB, què és el que perdem ara mateix amb el dèficit fiscal, potser resultaria a nivell econòmic exactament el mateix guany, el concert econòmic que un estat propi. No seria el mateix, perquè en el concert econòmic hauríem de fer una aportació a la resta de l'Estat. Hauríem de contribuir per les despeses que encara l'Estat doncs, pogués fer a Catalunya i per contribuir a les despeses generals de l'Estat. La quota o el cupo, que és el que paga en aquests moments el país. Hauríem de contribuir doncs, per mantenir el rei, la casa del rei. Ah. Hauríem de seguir. I això faria baixar uns punts aquest 7,1. Exacte, i hauríem també de fer una contribució a la solidaritat, perquè sempre doncs, el concert econòmic o el pacte fiscal que s'ha proposat des de Catalunya ha dit que tindria en compte la solidaritat. Per tant, no seria aquest guany, sinó que seria algo inferior. Mm-hmm. En aquests números està comptat el deute espanyol, diguéssim, la nostra contribució... Està calculat a la càrrega financera que suposa aquest deute. Sí, és a dir, el deute... Espanya té un deute de 900.000 milions d'euros, si no m'equivoco. La part proporcional que li correspondria a Catalunya ho assumiria la Generalitat, i vosaltres el que conteu són els interessos, exacte, que cada exercici hauria de pagar, exacte, la Generalitat. Perquè, això ho conteu com a despesa que hauria d'assumir. Exacte, perquè una altra cosa és la divisió que hi hauria d'haver, si Catalunya esdevé independent, diríem dels actius i passius. És a dir, doncs, Catalunya hauria d'assumir una part de l'estoc de deute públic que té a l'Estat espanyol, i actius, doncs, les infraestructures, els edificis, el fons de reserva de la Seguretat Social. Això no ho comptabilitzem, que són estocs. Nosaltres comptabilitzem fluxes, però en canvi del deute no comptabilitzem l'estoc, el que devem, sinó la càrrega, els interessos que paguem per aquest deute. Sempre, per exemple, una cosa concreta, que són les pensions, per exemple, no? La Seguretat Social, pagar pensions, pagar atur, això seria una cosa que en cas d'una Catalunya independent hauria de pagar el govern català. Segons l'estudi que vosaltres heu fet, en aquest període del 2006 al 2009, veiem també aquest gràfic, hauria aconseguit Catalunya o la Seguretat Social catalana uns ingressos addicionals de 25.399, les despeses haurien sigut de 23.198. Per tant, en aquest període hauria sortit que hauria quedat un superàvit de 2.198 milions. Però, clar, per exemple, si només mirem l'últim any, el 2009, que ha sigut doncs, un any de molta crisi, de molts aturats i tal, aquí els números no sortirien amb superàvits, sinó que sortiria que hauríem quedat per sota. En qualsevol cas,
Catalunya es pot fer càrrec de les seves pensions i de les seves prestacions d'atur? Completament, és a dir, aquí bàsicament són cotitzacions socials, els ingressos i les despeses doncs, són les pensions i poden haver algunes despeses doncs, de la, que és l'administració de la Seguretat Social, també que també es comptabilitzen, no? Doncs, de tenir la maquinària. I d'aquests anys doncs, hi ha un superàvit. Nosaltres contribuïm a les pensions de la resta d'Espanya. El 2009 és cert que vam tenir un dèficit, però vam tenir un dèficit en termes relatius molt més petit que el dèficit que va tenir la resta d'Espanya. És a dir, el 2009 les despeses a Catalunya van superar els ingressos en un 5%, però la resta d'Espanya en un 21%. Per tant, vol dir que som molt més sostenibles nosaltres que la resta d'Espanya. I 2009, doncs, un any, no? Amb un nivell d'atur molt alt, que clar, fa baixar les cotitzacions i, en canvi, incrementa les prestacions. Escolta, amb el resultat que veiem, evidentment, Catalunya podria fer el que volgués amb aquests diners. És a dir, ho dic perquè la gent ho entengui, eh? Ho podria destinar a més serveis socials, que és una de les coses que ara ens queixem, que són les retallades, també ho podria destinar a baixar impostos, però també ho podria destinar a jugar aquest dèficit, aquest deute que tenim de 44.000 milions. La conclusió de l'estudi és aquest, i que doncs, no vol dir doncs, que una Catalunya independent hauria de tenir el nivell d'impostos que tenim ara ni el nivell de serveis públics, sinó que ho podríem variar. No? Això vol dir, amb l'statu quo actual, seríem completament viables. Doncs deixem fer un altre cop d'advocat del diable, que ara m'ha vingut un altre al cap. Hem dit que nosaltres tindríem, com a estat financerament propi, una capacitat d'exportació del 52% de la nostra riquesa. La meitat cap al món i la meitat cap a Espanya. No. Les exportacions de Catalunya representarien el 52%... Però representen la meitat de la nostra activitat econòmica. El 52%... Sí. Les exportacions representen el 52% del PIB. Sí. Que comparat amb altres països europeus, tenim el mateix grau d'obertura que Dinamarca o que Suècia. En canvi, doncs, Espanya, la resta d'Espanya es quedaria amb un nivell d'obertura de la seva economia molt més petit. I llavors d'aquests 50, la meitat va cap al món i l'altra meitat va cap a Espanya. Actualment les exportacions que van fora, les exportacions de Catalunya a la resta del món, la Unió Europea i altres països, superen a les exportacions a la resta de l'Estat. I això famós que s'ha dit, si hi hagués algun boicot inicialment o una petita rabieta inicial, heu fet algun número de dir, mira, en lloc d'exportar tant, exportaríem la meitat, per exemple. A veure, això hauríeu de convidar el professor Xavier Quadres de la Universitat Pompeu Fabra, que ha fet un estudi calculant això i fa diferents escenaris de quin podria ser el cost d'un possible boicot de l'Estat espanyol, i ell arriba a la conclusió que el cost d'aquest boicot no superaria mai l'avantatge que tindríem de tenir una hisenda pròpia i la reducció del dèficit fiscal que tindríem. I per tant, hi sortiríem guanyant. Bé, es pot debatre molt sobre independència sí, independència no, però el que està clar és que per debatre qualsevol cosa s'ha de tenir informació. Doncs avui hem posat sobre la taula aquest estudi que han elaborat des de la Universitat de Barcelona. Núria Bosch, moltes gràcies per haver estat amb nosaltres aquesta tarda.